Bona tarda a tothom. Anem a començar la sessió d'aquesta tarda. Sí. Bé, jo celebro molt, aprofito els 5 o 10 minuts que em donen a mi com a president de la taula d'aquesta tarda, celebro molt que m'hagi tocat de presidir aquesta sessió quan el simposi ja ha fet una bona part del seu recorregut, perquè jo crec que això permet de demostrar a tothom, amb el rigor acadèmic per bandera, la virtualitat del simposi, és a dir, la utilitat del simposi justament en aquests moments. Això crec que val pel que val, molt més enllà del soroll exterior, fins i tot d'això que l'altre dia en Fontana en deia el furor irracional d'alguns, diguem. Com que la meva intervenció se situa fora de l'àmbit de les ponències, siguin-me permeses unes brevíssimes paraules sobre aquest soroll exterior, que un dia sí i un altre també ens cau al damunt, no solament ni estrictament sobre el simposi, sinó sobre això que n'anomenem el procés. Una paraula màgica que ja ens entenem dient la paraula màgica, ja ens hem entès del tot. Jo crec que la meva impressió, que estic segur que és compartida per molts de vosaltres, és que ens trobem una sèrie d'escaramusses que no portaran enlloc sense solució, perquè parteixen de dues legitimitats oposades, que si agafem tots els articles que es publiquen, els que fem des d'aquí, els que fan des d'allà i els que es van intercanviant de tot signe, comptat i debatut es poden resumir, em sembla, en dos eixos molt senzills. D'una banda, aquesta dicotomia que s'ha establert entre legalitat vigent i voluntat democràtica, és a dir, si allò que es posa per davant és la voluntat democràtica del poble, es té una determinada visió sobre això que anomenem el procés. Si el que es posa per davant és la legalitat vigent, és evident que se'n té una altra, i aleshores els que parlen amb un cert to i amb un cert caràcter parlen sempre de la legalitat. Nosaltres parlem sempre de la voluntat democràtica dels catalans. L'altre paràmetre seria, que jo crec que tothom ensenya l'orella descaradament en aquest sentit, el reconeixement o la negació de la condició de nació de Catalunya. És a dir, això que ara s'anomena si Catalunya és o no és un subjecte polític. Si ens considerem una nació, veiem el procés d'una determinada manera. Si no som una nació, som part d'una altra. És això que molts articulistes escriuen, que quan es expliquen des de l'altra banda, ens diuen és que si Catalunya marxés, jo em sentiria mutilat, com mutilat d'un braç. I aleshores tu els has d'explicar, és que nosaltres som, els catalans som un cos sencer, no som el braç d'un altre cos, som nosaltres mateixos un cos sencer. Per tant, el xoc de les dues, dels dos paràmetres, entre aquesta dicotomia, legalitat vigent, voluntat democràtica, i l'altra, reconeixement o negació de la condició de subjecte polític de Catalunya, crec que, en definitiva, si sotmetem tot el que s'escriu a aquesta anàlisi, ja es veu perfectament els posicionaments, és a dir, tots de la llau d'articles, els debats, les preses de posició de tothom passen per aquí, diguem. Bé, en definitiva, doncs, això és inevitable que continuï passant, perquè el debat està obert, no té perspectives de solució a curt termini, hi haurà soroll a l'exterior, posem el títol que posem en el simposi, que això és anecdòtic, i ja dic, el que funciona en aquest cas és el que deia Fontana, el furor irracional, i continuaran havent-hi les escaramusses. De tota manera, el que és molt important, i aquesta és la gràcia d'aquest simposi, jo penso, és que al costat de les feines que s'han d'anar fent per anar fent viable aquest procés, ens en pertoca un altre a nosaltres, que és ser capaços de conèixer millor i interpretar més ajustadament, amb més profunditat, amb tota la possible, allò que ha estat la nostra realitat històrica, la nostra peripècia històrica. Aquest és el signe, la voluntat d'aquest simposi, jo crec que aquesta és la seva gràcia, és a dir, al costat de la feina que hàgim de fer fora de sales com aquesta, en una altra activitat, aquí dintre el que ens toca és reforçar els nostres coneixements, els nostres arguments, la nostra percepció afinada i justa del que està la realitat històrica de Catalunya. Doncs per això fem el simposi i per això continuem i per això reprenem la sessió d'aquesta tarda obrint nous fronts diferents dels que s'han anat examinant aquests dies.
La primera intervenció d'aquesta tarda la farà el Josep Maria Figueres. Tots els que han presidit sessions com la que faig jo ara, tots van dient sempre és que no cal cap presentació del ponent. És evident que tenim uns ponents prou coneguts que ja han acreditat la seva tasca, però ens donen una fitxa molt breu, per cert, Josep Maria, et salves. El Josep Maria Figueres és professor d'Història del Periodisme de la Universitat Autònoma de Barcelona, és especialista, un dels màxims especialistes de Catalunya en Història de la Premsa a Catalunya, i ha escrit moltíssim, moltíssim. És autor, que em donen, em citen, que és autor de Periodisme en la Guerra Civil i d'un altre llibre que es diu El periodisme català 1879-1984, Premsa e identitat, un segle d'història. El títol exacte de la seva intervenció d'aquesta tarda és La llarga repressió dels mitjans de comunicació. Té la paraula. Moltes gràcies, Antoni. Moltes gràcies, Antoni. Estic reconegut de participar en aquest cicle perquè tot el conjunt de ponències i d'intervencions estan configurant el que és exactament un llibre blanc sobre la visió del que ahir es va dir, de la història dels vençuts, des d'una perspectiva acadèmica. I des de la perspectiva acadèmica, cada vegada que citi a un autor com a expressió de protesta, indicaré el nom de la universitat, per aquelles al·lusions que es feien als pseudohistoriadors que participen en aquest col·loqui. El títol de la intervenció, per mor del temps i de la precisió, és La repressió del poder polític espanyol a la premsa en llengua catalana a Catalunya, 1714-2014. Vaig estar temptat de començar, igual que va fer Salvador Espriu, quan li van demanar què va ser el franquisme, i va dir, miri, el franquisme va ser 1939, en molts llocs va ser el 36, en altres va ser el 38. El franquisme va ser 1939, 1940, 1941, 1942. I no segueixo perquè tots vostès ja s'ho imaginen. Vaig estar temptat, doncs, de començar esmentant el títol de totes les publicacions censurades, prohibides, eliminades. El títol de les capçaleres. I també el nom dels periodistes empresonats, exiliats, silenciats o afusellats. No ho he fet, seria els 20 minuts. Per tant, m'he concentrat en fer una exposició, seguint el fil cronològic, del que representa pel segle XVIII, XIX i XX aquesta exposició. Guerra de successió i castellanització al segle XVIII. El resultat del conflicte successori europeu portarà a una guerra continental en la qual l'acció d'Anglaterra fou decisiva. Els catalans restaren sols el 1714, sols i perderen. Amb la política s'hi arrossegà l'economia, la cultura i la comunicació. Els trets tanmateix més destacats de la premsa produïda durant el segle XVIII són el creixement de la de caràcter literari i cultural en espanyol i que fou acrítica amb la monarquia per la força i el control social que mantenen els reis absoluts i l'aparició, a mitjans de segle, de la premsa d'opinió que derivarà a final de segle amb el naixement de la premsa diària, a través de privilegis i en un règim de control absolut, seguint una tradició anterior de crema de llibres i de persones, de control de lectures, d'edicions censurades, d'edictes sobre els productes de la impremta al llarg dels segles anteriors, des que Ferran el Catòlic imposà la Inquisició castellana a Catalunya i controls molt eficients i que arrenquen amb la pragmàtica de 1502 que imposen llicència d'edició per a tots els llibres. I qui diu llibres diu productes de la impremta. El 18, per tant, és silenci en una Catalunya sotmesa. Per aparèixer el primer diari, el Diari de Barcelona, el 1792, el monarca ha d'atorgar un privilegi a un projecte en llengua no catalana i expressa quasi un segle de derrota la imposició de la llengua dels guanyadors. Amb la Revolució Francesa es possibilitaran canvis, atès que l'article 11 de la Declaració dels Drets de l'Home té una profunda incidència en el conjunt català. El mateix Diari Català, del 1789, és suspès per un article titulat L'1 14 de juliol, i si no es pot escriure, es cantarà. Per aquesta raó, la Marsellesa esdevindrà un himne familiar als progressistes i republicans durant el XIX i bona part del XX. Fins a la Guerra Civil serà cantada, traduïda o simplement adalejada en els esdeveniments significatius de protesta o reivindicació.
serà l'himne de la llibertat individual i considerada, doncs, una referència col·lectiva. La lliure comunicació del pensament i de les opinions és un dels drets més preuats de l'home. Tot ciutadà pot, doncs, parlar, escriure i imprimir lliurement. Encara que haurà de respondre de l'abús d'aquesta llibertat en els casos que determini la llei. Durant el segle XVIII, doncs, la premsa en català és pràcticament inexistent. Era comprensible per la ferocitat de la repressió que ara tot just comencem a conèixer en detall. I ho sabem gràcies, entre d'altres, al treball dels treballs del catedràtic Jaume Torrarriver de la Universitat de Barcelona, que mostra com els castellans l'aplicaven sin estrépito de justícia, és a dir, sense deixar rastre documental. Una política de terror com la feta Amèrica o Flandes prou coneguda. Els fusters que construïen taüts o els registres de cementiris i similars ens permeten conèixer la realitat més enllà de l'absència d'estrèpito. Se'ns mostra l'impacte que tingué i com el terror s'imposà durant pel cap baix dues generacions. La llengua espanyola, doncs, entra a Catalunya a sang i foc. La recopilació de Francesc Ferrer, documentant lleis, decrets, normatives de la discriminació, no admet rèplica. Existeixen i s'aplicaven. I així seguí amb normatives durant tres segles. De l'escola al telèfon. La premsa no era només censurada o prohibida per les idees, que també ho era per ser escola i vehicle d'una llengua que es volia assimilar. Quan el rei d'Espanya va afirmar públicament, fa poc, que els contactes entre les dues llengües fou amical i no d'imposició, Televisió de Catalunya va emetre el documental descriptiu català-castellà 300 anys sense imposició i el rei no va pas replicar. Que no tinguem documentació sobre la premsa no ens ha de deixar pensar que si no hi ha premsa en català com el franquisme és perquè ningú no volia editar-ne. Torres escriu, atenció a la proposició, sobre Felip V contra Catalunya. I diu, fou prohibida la tinença i difusió de qualsevol opuscle, llibre o escrit que no estigués autoritzat expressament per les autoritats. Es va imposar una estricta censura d'impremta, amb la imposició de fortes penes als infractors i s'establí també que tota la producció literària s'havia de sotmetre a la censura prèvia del Consell de Castella. Si fins la campana l'honorata fou destruïda, què no passaria amb els papers? Era evident que, doncs, que foren anys de silenci. Algun títol escàs aparegué en espanyol a Barcelona, el Semanario Curioso, 1774. Mentrestant, a la segona meitat del segle XVIII, es donen a Europa les característiques que necessita tota premsa, un públic àvid de notícies, amb mitjans econòmics per comprar-la i els avenços tècnics de l'impremta. A Catalunya, silenci o consumir premsa en espanyol. Tanmateix, la premsa de Madrid té poca difusió. A la península, per les pèssimes comunicacions i la distància intel·lectual i vital que separa el centre de la perifèria. A la revista del Ministeri de Treball i Seguretat Social aleshores, Estudios de Història Social, en el monogràfic sobre periodisme i il·lustració a Espanya, número important, amb més de 50 treballs, n'hi ha dos que estudien les publicacions. Un del professor Sánchez de Danda en la seva geografia i l'altre de Maria Dolors Bosch Carrera. Conclusions. Diuen, Barcelona és una de les ciutats amb menys activitat amb 10 títols per un segle. I dels 65 periodistes, diu l'altre, la Bosch Carrera, no se n'esmenta a cap de català. El desert és absolut. L'especialista, escriu, s'estranya de la falta de publicacions a Barcelona quan diu que l'activitat econòmica és molt notable. Ho atribueix, diu, a la falta d'editors, emprenedors i de lectors. Nosaltres hi afegim com una activitat com la periodística precisa de continuïtat del mercat i també d'una paraula molt senzilla, que és la llibertat. De la Guerra del Francès, 1808, al Diari Català, 1879. Durant la lluita popular entre 1808 i 1814 apareix un fenomen singular, que és la presència de llibertat d'impressió, a partir del decret de 1810. Serà l'únic moment que pot aparèixer una premsa, ja s'ha comentat anteriorment, en llengua catalana. Aquest experiment, que ha estudiat molt bé el professor Joan Mercader, investigador del Consell Superior d'Investigacions Científiques, autor de Catalunya i l'Imperi Napoleònic i, per cert, autor d'un treball sobre l'oficialitat de la llengua catalana publicat al butlletí de la Societat Catalana d'Estudis Històrics, coorganitzador d'aquest simpòsium, parlen prou d'aquest període amb l'ús de la llengua en els mitjans també de comunicació. Però durant el XIX, tota la premsa editada a Catalunya serà fins a arribar al sexenni
fora d'algun cas esporàdic, com la Verdader Català el 1943 o Un tros de paper el 1865, en espanyol. Les poques revistes que apareixen en català, no hi ha mercat ni escola, fracassen per falta de públic. També fracassen moltes de les publicacions escrites en espanyol, tot i la seva importància enorme i la qualitat, com per exemple El Europeo, 1923-24, i no hi ha dubte que un segle sense mercat ho dificultava molt. L'erudit Josep Maria de Casa Coberta, autor del llibre que estudia Lo Verdader Català, constata la tristesa dels redactors davant la indiferència catalana per la publicació. Mentre que el professor Jaume Guillamet, de la Universitat Pompeu Fabra, a l'arrencada del periodisme liberal, política, mercat i llengua a la premsa catalana, 1833-74, expressa aquesta presència esporàdica del català a diaris i revistes. El 1862 es publica, fins avui encara, el calendari dels pagesos, exemple de premsa anual, senzilla, eficaç per la seva instrumentalitat. El fet ens demostra, doncs, les dificultats per construir un mercat de premsa per la dència llestimosa del dibuix censurador. Editar en català serà gairebé missió impossible. Les iniciatives són simples episodis que no poden subsistir per falta, repetim-ho, d'aquest mercat, tradició i costum, entorn favorable cultural, i també desconeixement de la llengua escrita, sentit diglòsic que feia del català llengua menor davant la potència, prestigi, respecte de l'espanyol. Tot canvia amb la Renaixença. Els joves renovadors, amb la llibertat del sexenni revolucionari de 1868, impulsen la renovació periodística. Neixen Lo Gai Saber i la Renaixença, com a publicacions punteres, els 68 i 71, respectivament. Guillemet Citat escriu que abans de la revolució del setembre del 68 només havien sortit, atenció a les xifres, només havien sortit 9 periòdics en català, 7 dels quals setmanals, i només un que va passar un any de vida. Durant els 6 anys i 3 mesos del sexenni en van sortir 32, dels quals 26 eren setmanals. És evident que la política jugava algun paper. Malgrat aquests precedents, tot i que valuosos, apareixen en espanyol noves publicacions i es farà de Barcelona l'autèntica capital cultural de la perifèria, porta d'entrada de les idees més avançades del nord liberal. Aquesta dada possibilitarà una indústria que podrà també editar en català quan les lleis ho permetin, simplement tenint cura del producte atès que la fàbrica ja existia. Aquesta observació és important. La vitalitat editorial de Barcelona, gran ciutat impressora durant el XIX, amb les grans obres que fa, permetrà que pugui fer-se fàcilment per la tècnica l'edició en català quan això sigui possible. Apareixen de forma tímida revistes i el català deixarà, en els anys que van del 68 al 900, de ser novetat, per esdevenir voluntat de normalitat, d'acord amb la plenitud de la llengua parlada habitualment com a única per la totalitat de la publicació. És aleshores quan la premsa comença a tenir èxit i se la persegueix, per liberal i republicana o carlista, però també per catalana, no per catalanista, per catalana. És a dir, la premsa de Madrid pot tenir uns nivells més alts de llibertat, mentre que la premsa de Barcelona no. Aquest episodi dura dècades. Rovira i Virgili encara se'n queixa, als anys 20, a l'altra censura, a la Campana de Gràcia, i hi ha una lupa posada a la premsa catalana. Una protesta contra les persecucions de la premsa en català, la publica el Mirall el 1879, a la revista Laudaneta a l'Argentina, per raons òbvies, no podia fer-ho aquí. El catalanisme cultural dona pas al catalanisme polític i el periodisme en serà l'instrument. Les il·lusions de la revolució del 68 es tanquen amb el cop d'estat del 74 i el món de les idees bullirà fins l'anomenat desastre, per Espanya, no per les colònies, del 98 en la pèrdua de les darreres possessions americanes. El salt del segle XX, l'èxit de la cultura, modernisme i prestigi fins a la primera dictadura militar. La força del periodisme en català serà evident en començar el segle. Mentre Espanya es debatia en les lamentacions del fracàs del 98 o el crit estèril hasta l'última peseta, hasta l'última gota de sangre, el catalanisme pràctic es presentava, guanyava les eleccions del 1901 i deixava de ser simplement aspiració cultural per esdevenir realitat sociopolítica. La Veu de Catalunya compra la primera rotativa i fitxa el millor periodista de l'avantguàrdia. Comença una etapa d'or, però ràpidament vindrà la reacció contra l'embranzida catalana. Aquell somni del Mirall d'una Catalunya amb personalitat pròpia l'encarnarà Prat de la Riba, artífex de la Veu, el gran diari catalanista. El seu editorial fundacional del 1 de gener del 1899 escriu que desitja un respecte per Catalunya des de la sempre necessària ponderació.
quan la redacció és assaltada per l'oficialitat de la guarnició de l'exèrcit a Barcelona, escriu, Prat de la Riba, sota el títol Sedanitat, el 27 de novembre del 1905, en el seu diari, un article modèlic que cerca el diàleg fins i tot després de l'agressió. Hi ha repressió contra els periodistes. Primer, la llei del 79 i del 81, amb normatives diverses, presó i exili. Un exemple seria Folch i Torres, que ha de refugiar-se a França. I deixarà de ser el novel·lista social i reivindicatiu d'aquelles novel·les, Joan Andal, L'aigua avall, etc., o dels seus articles, La tralla, etc., o La veu, i passarà a ser el narrador ensucrat, el de novel·letes i el d'en Patufet. Pels seus articles, tanmateix, patir presó i exili abans de la llei de jurisdiccions del 1906. Aquesta llei posa els periodistes sota l'àmbit de la jurisdicció militar. Els catalans seran especialment afectats. Des dels republicans del poble català, 1906-19, fins als catòlics de l'Estabet, 1921-23, com en el Carrasco i Formiguera. Seran empresonats, les capçaleres suspeses, i simplement per l'exposició del pensament nacionalista. Si la primera dictadura sometia a Consell de Guerra a Prudenci Bertrana, la segona a afusellar Carles Rola i condemnar a mort Josep Subirats, director aquest del poble de Tortosa, i tants d'altres, en un martirologi pendent de fixar. No fou però només en èpoques dictatorials com els militars actuaven en defensa d'una concepció totalitària de l'Estat amb una sola llengua. No és aquest l'únic exemple del que va succeir aquella nit del 25 de novembre de 1905, quan els oficials de la guarnició militar van assaltar les redaccions de la Veu de Catalunya, del Cucut i la Impremta Galve. N'afectaren també altres publicacions, com la revista En Patufet, que es publicava amb aquella impremta. Foren, doncs, multitud de periodistes i tribunes els afectats. Un d'aquests, Josep Pous i Pagès, ho explica a De l'Ergàstola, una memòria de presó en dos volums que publica la Biblioteca del Poble Català el 1909, afirma Pous i Pagès. El sentiment de justícia és més fort que les convencions legals. Tots els preceptes i totes les fórmules de tots els codis no tenen virtut d'ofegar-ne la veu al cor de l'home. Tant li fa que el legislador defineixi peni un delicte. És inútil que els organismes judicials apliquin la sanció establerta. En tots els cors s'aixeca una protesta contra la conducta del que haurien de ser orgues d'expressió d'aquell sentiment i en desuït la seva veu impeditiva. No hi ha de rancúnia. Quan es derogui la llei el 1931 a la República, un editorial del diari La Publicitat exposa la posició habitual dels governs centralistes, diu La Publicitat. Una llei, parla de la llei de jurisdiccions de l'any 6, una llei que avergonyia el país davant del món civilitzat. Ningú no gosava defensar-la cada a cada, però els governs de la monarquia s'anaven passant de l'un a l'altre la responsabilitat de derogar-la. Prometences prou se n'havien fetes en aquest sentit, ni una sola però havia estat completa. Per això tothom estava convençut que aquesta llei només podia mudir amb el règim que la mantenia. Si sempre la nostra ambició de poble hagués estat tractada amb el respecte que avui se'ns otorga, no hauria estat possible de trobar ni una ombra de justificació a l'atemptat legal que implicava l'odiosa llei. Mentrestant, l'esforç global d'una societat dinàmica mostra l'èxit de l'empenta als anys 20 de la cultura catalana, que crea tribunes diàries a les ciutats més importants, setmanals a les ciutats més significatives i de la capital de Catalunya per tot el país, de la paraula cristiana a ciència. El 1922 la publicitat passa a ser la publicitat. Aquesta conversió sanciona l'èxit de la premsa en català. I arriba la dictadura de Primo de Rivera fins a la Guerra Civil. Aquest projecte rebrà un primer cop fort d'aturada. Serà la dictadura de Primo de Rivera, que significa, doncs, un cop per l'opinió, per les llibertats, es prohibeixen pràcticament tots els periòdics setmanals del país de to polític. Tots, de Llançà Reus, de Camarasa a Badalona. A tall d'exemple, la revista L'Avenir, revista obrera de Sabadell, que dirigeix Lluís Companys, l'Estabet, que dirigeix l'esmentat Carrasco i Formiguera, les dues en català, de posicions diverses, republicana una, catòlica l'altra, amarades d'un sentiment terral, les dues. I així, mig centenar de setmanaris. El professor Lluís Costa, de la Universitat de Girona, fa el repàs de les publicacions suspeses, de les importants des de la comarca d'Olot a l'Alt Empordà de Figueres, fins als humils butlletins, i arriba a fer-ne una cronologia en el seu estudi de 8 pàgines de títols suspesos. Tanmateix, com que Primo no va prohibir els grans diaris, la Veu de Catalunya i la Publi, sembla que fou una política tolerant.
com afirma el professor Roig Rossich, professor de la Universitat Rovira i Virgili, diu: la dictadura va incidir de manera negativa en tots els signes d'identitat. Políticament va suprimir la mancomunitat. Socialment va desvertebrar tot l'associacionisme popular. Culturalment va suprimir o mediatitzar les institucions més representatives. I lingüísticament va eliminar el català dels espais públics oficials, tot iniciant un procés de substitució lingüística irreversible. En definitiva, diu Roig, un dels objectius del cadàver del règim va ser la descatalanització de Catalunya, encara que feta de manera desigual i sense comportaments violents. I encetem la recta final, la terrible ruptura del franquisme. Amb l'arribada del franquisme a tot Catalunya, el 1939, mig centenar de diaris en català i diversos milers de revistes foren simplement anul·lades. La llei de premsa de guerra del 38 ho deixava clar, però amb registres s'establia el control i els tribunals militars aplicaven el Codi de Justícia Militars i els tribunals de depuració amb fitxes de classificació amb els informes de separació de periodistes. S'imposava el terror altra vegada. Era com la monarquia absoluta de finals del 18, tot prohibit. Qui volgués sortir, que passés per finestreta un darrere de l'altre. Es creà el ROP, Registre Oficial de Periodistes, el REP, el Registre d'Empreses Periodístiques i el Registre d'Empreses Editorials. El nou poder nomenà els directors de les publicacions. El cercle era total. Periodistes liberals o catalanistes, a l'exili, o treballaven allunyats de la influència dels diaris d'opinió. Perquè es vegi com anaven de maldades, la primera iniciativa que feien les tropes en entrar a les ciutats eren la crema de llibres, les cremes de volums relligats. Era la fórmula d'expiació, de purificació d'una cultura que havia de ser simplement cremada, anul·lada. Expurgacions de biblioteques, espolis de biblioteques, etc. Tenim casos, però no s'estudien. I en un llibre que es publica a Barcelona sobre les cremes de llibres, per un escriptor sud-americà editat a Barcelona, es parla de les cremes de llibres d'Alexandria, fins a la dels nazis, l'any 35, però no mira el que li passa davant de casa seva fa només mig segle. No sempre la proximitat és bona consellera. Davant la situació creada es va generar un silenci global trencat només per una minoritària premsa clandestina i per una veu ardida des de l'exili. També hi arribava la força del franquisme. El cas de la revista El Poble Català, editada a París el 39-40 per la Generalitat, revista cultural que no havia d'ocupar-se d'accions polítiques atesa la situació en la qual els exiliats no podien desenvolupar activitat política en terra d'asil, va ser perseguida, hem pogut trobar-ho amb la documentació del Ministeri d'Afers Exteriors a l'Arxiu General de l'Administració, al Cala d'Henares, i aleshores es persegueix en aquesta, no només a la Poble Català, revistes en bar, revistes republicanes i altres publicacions, és la venjança de voler destruir l'enemic quan aquest vençut es limitava a manifestar en una revista cultural de poc tiratge la seva existència. A l'interior, prohibició total i prohibició a la llengua. La revista Canigó rep l'ordre el 1955 que no pot publicar cap text en català. El 1970 encara ha de publicar la meitat del contingut en espanyol. Una altra revista combativa, la setmanal de Girona Presència, va haver de ser suspesa pel mateix ministre d'Informació en ratificació del Consell de Ministres després d'un rosari de multes i segrestos. La Diputació de Barcelona va fer una exposició itinerant sobre la censura de les publicacions. Aquesta labor persistent tres dècades de forma absoluta i només amb una relativa suavitat a partir dels 30 anys del final de la guerra va tenir unes conseqüències que llasten el present. Destaquem-ne una de les moltes que podríem fer. La destrucció de la tradició de la indústria cultural en català. La prohibició va fer terra cremada. Algú s'imagina la humanitat o la publicitat o la veu que haguessin viscut 40 anys? Quin no seria el patrimoni visual que tindrien? Quina no seria la seva vàlua com a arxiu? Quina feina idiomàtica no hagueren fet? La prohibició va ser un greu delicte, el nostre modest entendre, precisat encara de reparació, no de paraules, perdó i prou, de reparació. Amb l'arribada de la democràcia, aquest que Roma ja ho sabia, aquest lucre cessant, fou obviat. El discurs actual és que hi ha llibertat per tothom per fer el que vulgui en la llengua que vulgui. Sofisme absolut,
perquè, atenent els fets exposats anteriorment, que han consolidat la gran indústria cultural a Catalunya, sigui exclusivament en espanyol. Sempre posem l'exemple de la cursa en llibertat, per explicar el cas, amb un corredor afamat, debilitat i castigat, i amb un sac de sorra a l'espatlla, i l'altre ben peixat i entrenat, i que se'ls digui que hi ha igualtat. De la transició a l'avui. El 1975 hi ha un pols entre premsa i exèrcit. És el conegut cas Huertas Clavería. Episodi notable que salda amb la victòria del periodisme, tot i l'empresonament del redactor de Teleexpress, que provocà la primera manifestació legal, la vaga dels diaris de Barcelona, menys La Vanguardia i menys la dels dos diaris del Movimiento, i que un nou poder emergia i mostra la seva vinculació amb aquests conceptes, amb aquella llibertat que l'odiem i amb aquella catalanitat. És la del periodisme en llibertat. Ja fa 20 anys manifestaven, amb una anàlisi institucional que ens va demanar el govern català, informes sobre les perspectives de la premsa en català de base general de Catalunya, publicat l'any 90, i apuntàvem el pes de la tendència del mercat, que si bé en el camp comarcal i especialitzat actua favorablement, en la visió específica de la premsa de base general, aquesta és condemnada al silenci. Aquestes previsions, de forma general, l'any 90, les tenim ben confirmades. Avui, la major part de la premsa de caràcter general és inexistent. Informàtica, motor, jardineria, esplai, entreteniments, moda, són només alguns dels sectors en els quals no existeix cap publicació en llengua catalana, mentre que la producció global en espanyol que fan els editors barcelonins és molt i molt considerable. Només cal treure el nas al quiosc, comptar els centenars de publicacions que en una llengua i veure com n'hi ha més en urdu, en bada, xinès, etc., que no en llengua catalana. Aquesta és encara una assignatura pendent. El govern central, tot i manifestar la Constitució al respecte per altres llengües, quan hi ha discriminacions del mercat pel producte cultural català, aquestes, per exemple, les revistes que l'odiem, mai actua a l'inrevés, rebla el clau donant llibertat. Si fos a l'inrevés i el perjudicat l'espanyol, què no faria? Com deia el periodista Josep Faulí, director del diari, primer director del diari d'avui, tot el que hem fet els catalans ens ho hem fet nosaltres sols. Conclusions. Al llarg de tres segles de relació conflictiva entre identitat catalana subordinada a la dominada espanyola, el periodisme ha estat element central en la transmissió ideològica del catalanisme, més que l'ensenyament, la bibliografia o els mitjans orals. El procés de recuperació nacional s'ha basat en la premsa des del 79 fins avui. Ha estat essencial en la fixació ideològica, en la seva formulació política, en el pas de moviment cultural a organització política estricta. Tots els dirigents nacionalistes catalans d'importància han disposat del seu mateix diari. Valentí Almirall, l'Estado Català, el diari català, Prat de la Riba i Francesc Cambó, la veu de Catalunya, Lluís Companys, la publicitat, etc. Tots els quals han estat fonamentals en l'evolució organitzativa d'aquest catalanisme. S'ha utilitzat com a element cultural, com a vehicle de propaganda, moments claus de confrontació i en altres ha estat de motor de sensibilització social. I en la premsa de massa s'ha convertit en un vehicle d'exposició, de confrontació, entre dues concepcions de l'Estat espanyol. La dominant, centralista i unitària, la dominada, federalista, perifèrica. El periodisme català ha tingut vocació de llibertat. Hem pogut veure amb aquest urgentíssim repàs el que han estat aquests tres segles plens de llei i a vegades sense normatives, però quan s'entrava sense normatives amb aquest règim de terror no calien. No és casual, i acabem, que l'antologia que va publicar l'Institut d'Estudis Catalans sobre la figura i l'obra de Lluís Nicolau d'Olbert es tituli precisament, a cura d'Albert Balcells, es tituli precisament Democràcia contra dictadura. La major part dels textos són procedents d'aquell diari que l'odiem, La Publicitat. Nicolau d'Olbert, mostra d'humanisme i de servei a l'ideal polític, és exemple del periodisme que a Catalunya ha estat essencial en el camí vers el restabliment de la llibertat plena. Periodisme com a plataforma que encarna vinculació entre la causa del catalanisme polític i la llibertat d'una societat. Moltes gràcies per la seva atenció. Li agraïm amb el Josep Maria Figueres l'esforç de cenyir-se al seu temps. Pateixen bastant els ponents d'aquest simposi, ja ho veieu, no?
Ell, per exemple, acaba de llegir amb tota rapidesa, perquè si no, no li cabia tot el que ens volia explicar.